I avui a Eivissa s'ha disputat la Half Triatló. L'alemany Wilhelm Hirsch i Laura Gómez han estat els guanyadors. Hirsch ha cobert els 2 quilòmetres a l'aigua, els 90 en bici i els 21 a peu, en 3 hores, 48 minuts i 28 segons. Gómez ha guanyat la prova amb un temps de 4 hores, 31 minuts i 12 segons. I aquests que veus són Pau, Toni, Omar...